ens ha trucat. Quatre dones han estat les encarregades de reflexionar sobre les condicions laborals dels periodistes i la llibertat d'expressió. Empar Moliner, periodista, Roser Mercader, presidenta del comitè d'empresa de TV3, Laia Altarriba, directora del diari Jornada, i Neus Bonet, degana del Col·legi de Periodistes de Catalunya, han reflexionat sobre els continguts periodístics i aquells que els paguen, posant l'accent en aquells temes que apareixen cada dia i també en aquells que no es tracten mai. S'ha instal·lat aquest costum, que jo crec que s'ha de desinstal·lar ràpidament, i des d'aquí aprofito per demanar l'ajuda a totes les institucions, que per la informació no cal pagar. I com ara explicava la Laia, si tu no pagues per la informació, algú paga per tu. Per tant, aquesta informació sempre estarà d'una manera o d'una altra condicionada. La situació ideal no existeix. Les coses pures no existeixen, però intentem inculcar a la ciutadania que el dret a la informació vostra, de la ciutadania, és un dret que teniu i que heu de reivindicar. Un altre dels temes centrals ha estat la necessitat de tenir convenis col·lectius per definir jornades laborals, salaris i condicions al sector. I és que la devaluació de la professió ha precaritzat la situació de la gent que fa informació. És un problema que falta un referent de conveni de sector. Has d'anar a uns convenis una mica remots i poc aplicables a les necessitats del que representa la producció audiovisual com a sector industrial. Les persones que fem els mitjans puguem ser les que decidim col·lectivament l'organització de la feina. No? Qui fa la feina és qui més conscient és de com es pot readequar per tal de no fer aquestes jornades llarguíssimes, inacabables. No? Durant la taula rodona també s'ha parlat de l'aplicació del 155 i les afectacions que aquesta va tenir als mitjans de comunicació públics.